Bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a aquesta sessió de presentació del Catàleg de Serveis 2024 de l'Àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona. La sessió tindrà una durada d'una hora i mitja, des d'ara mateix fins a les 11:25 exactament, que per qüestions logístiques hem de tancar la sessió. I està estructurada en tres parts. Primer, una presentació del diputat d'Acció Climàtica i Transició Energètica. Tot seguit, presentarem les característiques i la tipologia dels recursos a càrrec de la gerent de Serveis de Medi Ambient. I, finalment, cada una de les tres oficines de la gerència presentarà en detall els seus recursos a càrrec dels caps d'oficina de les tres oficines. Podeu dirigir les vostres preguntes al xat. Us preguem que feu preguntes genèriques. Les preguntes més de detall o més les podem aclarir a través del correu electrònic de les tres oficines. I igualment, al final de la sessió, obrirem una sessió de precs i preguntes per resoldre aquelles preguntes que no s'han resolt a través del xat. Us preguem que mantingueu els micròfons tancats i també que la sessió s'està gravant. Per tant, si no voleu aparèixer en pantalla, podeu apagar la càmera. I, sense més, donem pas al president delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona, el senyor Marc Serra Soler. Endavant. Moltes gràcies, Gonçal. Bon dia a tots i totes. Bé, el primer és que intentaré que aquesta presentació sigui el més ràpida amena possible, perquè avui el verdader protagonista d'aquesta sessió és el catàleg de recursos i la voluntat que tenim com a govern de la Diputació és que sigui una sessió el més entenedora possible, el més clara possible i que també aquelles preguntes més generals, com ara introduïa el Gonçal, doncs es puguin resoldre en l'apartat final. Sí que m'agradaria començar amb algunes consideracions. Sabeu que aquest és la primera edició del Sí, catàleg de sí. recursos del nou govern de la Diputació de Barcelona, un nou govern molt ampli, un nou govern fort, un govern doncs, que és fruit de la col·laboració entre tres forces progressistes, un govern que té el repte doncs, de donar continuïtat a la bona feina feta els darrers anys en l'àmbit de la lluita contra el canvi climàtic, però també doncs, de poder accelerar algunes de les actuacions i que ha fixat de forma clara entre les prioritats del govern de la Diputació doncs, transició ecosocial. I això ho fem en un context en el que l'evidència científica coincideix tant pel que fa al diagnòstic com també per quines són les actuacions que s'han de dur a terme. I en un moment en què des dels nostres municipis, des del nostre dia a dia, des de la nostra acció de govern, doncs anem veient cada dia els efectes del canvi climàtic en el territori. Podríem parlar d'onades de calor, podríem parlar de pluges torrencials, podríem parlar de la destrucció dels litorals o podríem parlar, com no, també de la sequera i de les conseqüències que està tenint en el dia a dia de les nostres ciutats. Bé, davant d'aquest repte, coincidim en que el nostre país va tard, en què Catalunya va tard, en què Catalunya té molts deures encara per fer. Jo només, sense voler-me allargar, però us compartiré una de les moltes dades que podríem compartir avui aquí. Una dada pel que fa a la generació d'energies renovables, així com la mitjana a la Unió Europea és del 40% de la producció d'energia renovable respecte al total d'energia, així com a Espanya això s'eleva fins al 49,9%, són dades del 2022. A Catalunya encara no arribem al 20%. Per tant, tenim molta feina a fer i nosaltres estem convençuts que els municipis heu de ser protagonistes d'aquesta transició energètica i també del conjunt de la transició ecològica. És per això, doncs, que com a àrea de la Diputació encetem aquesta nova etapa amb un canvi de denominació en el que sumem el títol d'acció climàtica al de transició energètica justament amb la voluntat de reforçar aquest paper de la Diputació com a administració i consolidar-lo com a administració doncs, que està impulsant aquesta transició en col·laboració amb tots els municipis que formeu part de la província. Bé, avui, com deia, parlarem del catàleg. El catàleg és un dels recursos que oferim des de la Diputació. No és l'únic. Sabeu que tenim també programes complementaris. Sabeu que els darrers anys s'han
Bon dia. Disculpeu la interrupció per problemes de connexió, sembla ser. Estem intentant Ara he recuperat? establir-la. Ara, crec Sí, que ara, disculpeu, sí, ho hem aconseguit. no sé què ha passat que ha Vale. de la pantalla. Segueixo, sí, segueixo. Deia, nova denominació de l'àrea, justament per respondre a aquesta voluntat, no?, de posar el focus en la transició energètica i nou i programes complementaris que se sumen al catàleg de recursos, doncs que en una altra ocasió tindrem l'oportunitat de poder-ho compartir, però la nostra voluntat és recuperar-los doncs amb nou finançament al llarg d'aquest mandat, tant el programa d'emergència climàtica com el programa Renovables 2030. En tot cas, avui estem aquí amb l'objectiu de poder-vos presentar aquest catàleg de recursos, un catàleg de recursos que és de continuïtat, un catàleg de recursos en el que hi ha els 22 recursos habituals que ja coneixeu, doncs, recursos centrats tant en el suport econòmic, un total de 1,4 milions d'euros que es destinaran al suport econòmic als municipis i ens locals, i recursos dedicats també al suport tècnic i material, al voltant d'un milió i mig. Per tant, sumem gairebé 3 milions d'euros amb aquests 22 recursos del catàleg de recursos. Recursos molt diferents, perquè hem parlat d'energia, però el cert és que hi ha recursos per qui potser encara no coneix el catàleg, i ara veureu en detall, doncs, pel que fa a la planificació climàtica, pel que fa a la millora de la recollida de residus, pel que fa a l'abastament d'aigua, a la mobilitat sostenible, a la naturalització dels municipis, a la gestió del verd urbà, a la pròpia transició energètica, com dèiem, però també a la millora de la qualitat de l'aire i la salut, i altres qüestions com l'anàlisi de fons, que començarem amb aquestes qüestions, l'anàlisi de sorolls, etc etc, o la pròpia activitat de consciència ciutadana, que tan important és perquè aquestes mesures puguin tenir èxit, com és l'educació ambiental i la sensibilització. Per tant, el que us presentem avui, i amb això acabo, és un catàleg amb 22 recursos, 22 recursos de continuïtat, però sí que us volia traslladar com a darrer missatge que al llarg d'aquest 2024 volem fer una avaluació d'aquests recursos, analitzar els impactes d'aquests recursos, analitzar també el grau d'acceptació, diguem, i de satisfacció que teniu cada un dels municipis per, de cara al 2025, poder sortir, aleshores sí, ja, amb un catàleg renovat, amb un catàleg que s'adapti també als nous reptes que tenim doncs, els municipis i els ens locals en el nostre dia a dia. Per tant, us demanaríem també que al llarg d'aquest 2025 feu arribar a tot l'equip tècnic, i si tenim ocasió també de veure'ns en visites al territori o en reunions institucionals, ens feu arribar aquella valoració sobre els diferents recursos perquè siguem capaços de fer un catàleg el més útil possible per situar doncs, els municipis, el món local, com a motor d'aquesta transició ecològica i social doncs, que el nostre planeta, el nostre país i els nostres municipis necessiten. Res més. Jo només agrair a tot l'equip tècnic que fa possible que avui puguem sortir amb aquest catàleg tan potent. Hi ha moltíssima feina darrere. Agrair doncs, a la gerent, que ara intervindrà, també als tres caps d'oficina i a tots els tècnics que formen part d'aquest equip fantàstic d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona, i agrair-vos també a tots els assistents que avui esteu aquí compartint aquesta estoneta amb nosaltres. Moltes gràcies. Imma, el micro. Perdó. Bon dia. Us deia que després de les paraules del nostre diputat delegat, el senyor Marc Serra, doncs el que es volíem presentar avui doncs, és aquest catàleg de serveis 2024, sobretot perquè tingueu aquesta visió general del mateix. Segur que ja molts de vosaltres l'heu pogut consultar a través del web de la Diputació de Barcelona, però us volíem fer doncs, aquest anàlisi genèric, també d'una mica explicar-vos alguns detalls del seu sistema de gestió. I també un dels objectius de la sessió és que ens poseu cara doncs, als responsables de les diferents oficines tècniques i de la gerència per si teniu consultes doncs, que tingueu, estigueu, doncs, ens coneixeu una miqueta més. Val? Llavors, passem a la següent diapositiva, sisplau. Aquí us volia destacar tres punts genèrics del catàleg 2024-2027, no només del 2024. Llavors, el primer de tots ells és dir-vos que tots els suports tant tècnics, econòmics o materials que contempla aquest catàleg doncs estan alineats, veureu, en els objectius de desenvolupament sostenible i també a l'Agenda 2030, com creiem que la majoria de polítiques tant de la Diputació de Barcelona com dels vostres municipis doncs, estem en aquesta línia d'actuació. No? També dir-vos
que des de l'àrea d'acció climàtica, tal com ha dit el diputat, doncs sí que hem fet aquest catàleg continuista, en sentit de, hem fet algunes millores i alguns reajustos dels diferents suports, però sí que durant tot aquest any doncs, intentarem fer doncs, un anàlisi molt més acurat i també doncs, perquè les properes ofertes dels propers anys del catàleg doncs, els suports estiguin alineats doncs, a les vostres necessitats però, i també als plans, al pla de mandat de la corporació. També volia destacar, en segon lloc, que és doncs, aquesta complementarietat del catàleg de serveis. El catàleg de serveis no és un instrument aïllat, és un instrument que també us ha de servir a vosaltres per poder fer la vostra planificació en els ajuntaments i tenir projectes preparats per possibles línies d'inversió, tant de la mateixa corporació, de la Diputació de Barcelona, que podria ser, com ha dit també el Marc, els programes complementaris o el mateix Programa General d'Inversions, el que coneixem com el PGI, perquè tingueu aquests projectes doncs, preparats i també, per què no, per altres línies de finançament externes que puguin obrir-se en els propers anys i que requereixen de tenir projectes a la prestatgeria, o sigui, projectes fets, projectes executius. Doncs, el catàleg de servei, amb molts dels seus suports, us pot ajudar també a tenir aquests projectes en marxa, no? I després, per últim, el tema del seguiment de la qualitat del catàleg. El catàleg de servei està acreditat, i ho sabeu ja de fa diversos anys, per a ENOR com a carta de serveis amb la UNE 93200. Això què significa? Fem un seguiment d'aquesta qualitat del catàleg, per tant, els ajuntaments rebeu enquestes per valorar la idoneïtat de l'oferta, tant de la seva gestió com també de la seva adequació a les vostres necessitats. Llavors, el que us demanem i és que us animem també a que respongueu a aquestes enquestes, perquè nosaltres després les rebem, les analitzem, les podem fer adequar una miqueta i també ens ajuden a fer el posterior redisseny de cada un dels suports que oferim. També amb els vostres suggeriments. A vegades ens diu doncs, aquest suport necessitaríem que l'enfoquéssiu doncs, aquesta necessitat que tenim. Doncs això és el que nosaltres recollim de les enquestes, fem un seguiment trimestral de les que van arribant i les anem agrupant. Vale? Doncs ara, si passes la següent diapositiva, aquí teniu unes dades generals del catàleg. Val? Com hem dit, en aquest 2024 us posem al vostre abast 22 recursos. D'ells, 4 són de suport econòmic, 2 de suport material i 16 de suport tècnic. Ja sabeu que els suports econòmics del catàleg no van destinats a la inversió, sinó que van destinats a ajudar-vos a fer, per exemple, projectes que vosaltres ja teniu engegats i que nosaltres col·laborem d'una manera de forma econòmica perquè no sigui una despesa tan gran per les vostres arques, municipals. Llavors, en general, la majoria dels recursos del catàleg 2024 tanquen el seu període de sol·licitud el 8 de febrer. Vale? El 8 de febrer d'aquest any. No són tots. Ja després cada un dels companys de les oficines tècniques us destacaran aquells que resten oberts durant tot l'any. Hi ha algunes peticions, com podria ser, per posar un exemple, l'avaluació del soroll, que no tindria sentit que la tanquéssim al febrer, sinó que han d'estar obertes durant tot l'any, en el sentit de que pot haver-hi doncs, una queixa per soroll també en el mes de novembre. Per dir alguna cosa. Però la majoria que tingueu en compte que es tanca el que és el període de sol·licitud a inicis del febrer d'aquest any. Això significa que tots aquests suports tant econòmics com materials com tècnics que es tanquen al febrer va associat en que és concurrència competitiva. O sigui que el que també us volem demanar és que en el moment que accediu a cada un dels recursos, mireu doncs, els criteris de valoració que nosaltres haurem d'emprar per fer l'escandall de totes les vostres sol·licituds,
les haurem de valorar i amb aquesta valoració doncs serà el que podrà, al final farem l'informe de resolució. Ja sabeu que no podem atendre el 100% de les sol·licituds que ens feu, ens agradaria, però no tenim el pressupost ni els recursos econòmics ni tècnics com per poder atendre el 100% de les vostres peticions. Però, i llavors crec que és molt important doncs, que pareu atenció doncs, en aquest apartat de cada un dels suports tècnics, que són els criteris de valoració. Després, els meus companys entraran en més detall, però això us volia comentar com a nivell general. El pressupost ja us ho ha comentat el diputat, és un gairebé 3 milions d'euros, 1,5 en recursos tècnics materials i 1,4 en recursos econòmics. I totes les vostres peticions, ho sabeu, també, ja esteu acostumats, crec, les heu de fer a través del portal municipal de tràmits, excepte en els dos recursos materials que l'haureu de fer a través del web de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona. Si pots passar la diapositiva. Llavors, per poder consultar tots aquests recursos, teniu doncs, aquest cercador, que aquí teniu doncs, la base de dades de tots els recursos del catàleg, no exclusivament de l'àrea d'acció climàtica. Però sí que podeu fer doncs, recerca, no? La cerca a través de paraules clau, també a través de, la vostra, de quins són els recursos que van dirigits expressament a la vostra tipologia de municipi, per exemple, doncs un municipi de menor de 5.000 habitants doncs pot fer una cerca dient quins són els recursos, tots els recursos de catàleg que jo tinc disponible pel meu ajuntament, no? O també en qualsevol mida de població. Amb la qual cosa també doncs, bueno, doncs teniu doncs, una miqueta, podeu fer-vos una anàlisi bastant complet, jo crec, que del catàleg en aquest cercador. Si passes. I ja, finalment, de la part que jo us volia explicar, només presentar-vos a l'equip. Aquí teniu les fotos de les persones que ara us explicaran el catàleg, no? O sigui, el catàleg de l'àrea d'acció climàtica i transició energètica es vehicula a través de tres centres gestors que són, s'equiparen també a les tres oficines tècniques que tenim a la gerència i que ara us presentarem. No? L'Oficina Tècnica d'Avaluació i Gestió Ambiental, amb el David Casabona com el cap de l'oficina, l'Oficina Tècnica de Canvi Climàtic i Sostenibilitat, amb el Fran de Sàrrega com a cap de l'oficina, i l'Oficina Tècnica d'Educació i Promoció Ambiental, amb la Blanca Martínez de Foix com a cap de l'oficina. També us hem posat aquí doncs, a foto de l'Anabel Pérez com la secció jurídica administrativa, en el sentit de qualsevol consulta que sigui ja més adreçada al catàleg de nivell de gestió administrativa en el moment de la justificació o així. I jo mateixa, Imma Pruna, com a gerent de la Gerència de Serveis de Medi Ambient. Jo us deixo ara amb els meus companys, passo la paraula amb el David Casabona, que és el cap de l'Oficina d'Avaluació i Gestió Ambiental, que us explicaran els recursos que van lligats amb aquest centre gestor. Endavant, David. Molt bon dia. Benvinguts doncs, a la sessió. Tots, des de l'Oficina Tècnica d'Avaluació i Gestió Ambiental, aquest any continuem, com en els darrers anys, amb els sis recursos que habitualment presentem. Un de suport econòmic, que és l'adequació acústica de locals municipals, i cinc de suport tècnic. En aquí, per fer referència als terminis, que és important, en tenim quatre que finalitzen el dia 8 de febrer, com ja ha comentat la gerent, i dos que els tenim oberts tot l'any, fins al 31 de desembre, que és aquest d'evolució del soroll, i mesures de camps electromagnètics. Sí. Hola. Mirem ara doncs, el recurs econòmic que tenim adreçat a ajuntaments de municipis fins a 20.000 habitants d'entitats municipals descentralitzades. En els darrers anys hem pogut atendre doncs una part significativa de les sol·licituds. L'any passat va ser 51 sol·licituds de les 68 ajudes, un 75%. Tenim el criteri
d'atorgar com a mínim, en cas de que es pugui estimar, el 80% de l'import sol·licitat perquè l'actuació es pugui dur a terme, i assenyalem les característiques principals, que tenim un màxim de 10.000 euros, i també remarcar que les despeses han de ser de capítol 2 i 4 per part de l'Ajuntament, per tant, no capítol 6 d'inversió, sinó això de fer temes de manteniment, temes de projectes, i hi ha un cofinançament. Pensem que és important doncs, aquesta corresponsabilitat entre doncs, el suport que donem i els ajuntaments, que és és a dir, l'Ajuntament ha de finançar com a mínim un 10%, no? Excepte els municipis de menys de 1.000 habitants i els imports inferiors a 3.000 habitants, que no és necessari aquest cofinançament. Podem passar. En entrem en els recursos tècnics, són 5. Globalment, donem més del, estimem més del 90% de les sol·licituds rebudes. En el cas aquest d'avaluació de qualitat de les aigües, que està dedicat, diguem, a l'anàlisi de fonts naturals, doncs, en principi, podem atendre quasi totes les peticions rebudes i destacar que des de finals de l'any passat es poden consultar tots els resultats que hem analitzat des del laboratori en aquesta adreça en aquest web, no? És el Sistema d'Informació Territorial de l'Àrea d'Acció Climàtica. Hi ha l'apartat de fonts naturals i aquí doncs, es pot seleccionar per municipi, per el nom de la font i veure tot l'històric, no? el darrer anàlisi, però també els anteriors. Crec que és una eina útil per tant pels ajuntaments com per la població en general. Aquest recurs, estudis de la qualitat de l'aire, és el que potser hem modificat una mica en el sentit d'estructurar-ho amb un llistat tancat. Ja s'ha d'emplenar un formulari. En l'altre cas, doncs, simplement és el full de sol·licitud. En aquest cas, doncs, hi ha el full de sol·licitud i un formulari associat i cal escollir dins dels 10 tipus d'estudis que oferim. Des d'estudis amb les unitats mòbils, estudis de partícules de llarga durada, estudis de curta durada a diversos punts, del diòxid de nitrogen amb captadors passius, compostos orgànics volàtils, on està inclòs el benzè també, que és l'únic que està regulat a nivell de qualitat de l'aire, ambient, també l'anàlisi del benzopirè, els sensors de qualitat de l'aire, que podem posar a diversos punts, estudis de l'impacte odorífer, i vam començar l'any passat amb aquesta avaluació de la Garrador en interiors d'edificis municipals, que és un tema més de salut pels treballadors, però també per la població en general. Això ho hem centrat doncs, en edificis municipals. No? Hi ha una normativa recent doncs, que demana fer aquestes avaluacions en els municipis prioritaris. Hi ha un llistat de municipis, és un tema geològic, en els terrenys que siguin més propicis a que hi hagi més concentració de garro. I finalment també seguim amb els plans de millora de qualitat de l'aire. Els criteris de valoració bueno, s'han modificat una mica, però els podeu veure en el catàleg i volem que hi hagi una breu justificació també no? de la motivació de l'estudi, que és el que l'Ajuntament tingui interès, no? Llavors, no? Sobretot a partir del nombre d'habitants, si s'ha rebut o no suport similar en els darrers 3 anys i també doncs, els nivells de contaminació que pugui haver-hi en el municipi, doncs es farà la valoració. Majoritàriament els podem fer tots els estudis. Potser les unitats mòbils és en els que en els darrers anys algunes peticions no hem pogut atendre, no? Perquè tenim 3 unitats mòbils amb recursos limitats i a vegades la demanda supera l'oferta disponible. També destacar que en aquesta adreça de correu podeu veure la major part dels informes que hem elaborat des del 2018 en temes de qualitat de l'aire. En mapes de soroll, adreçat a municipis de fins a 20.000 habitants, doncs elaborem els mapes de capacitat acústica, que és obligació no per normatiu, ho han de tenir tots els ajuntaments, la major part ho tenen, però encara hi ha algun que no ho disposa, i per elaborar aquest mapa de capacitat, que és la zonificació, doncs entenem que convé fer doncs, un mapa de soroll del municipi. No? I també
es plantegen doncs, breument doncs, accions de millora, no? Aquests plans d'acció. En avaluació del soroll, que això està obert tot l'any, és un tema que a vegades pot generar més a vegades conflictes, no? amb veïns, activitats. Per això està obert tot l'any i poder atendre també la major part de peticions rebudes. Si no és important, això sí, és un requisit que per accedir a aquest recurs el municipi ha de disposar del mapa de capacitat acústica. Això és degut que per poder avaluar el compliment o no de la normativa hem de saber a quina zona es troba el punt de mesura, perquè no tots els punts, no tots els habitatges tenen el mateix llindar, no? Llavors, depèn de si estan més a prop d'infraestructures doncs, o d'activitats o si és un poble doncs, més residencial. I per això és important que tots els municipis disposin d'aquest mapa de capacitat acústica. Finalment, el recurs de mesures de camps electromagnètics està adreçat doncs, a tots els ajuntaments i entitats municipals descentralitzades, tant per la part de línies elèctriques, les freqüències diguem, de línies elèctriques, com a les freqüències de telefonia mòbil. És important doncs, veure quina és la preocupació, el motiu, per veure doncs, que són equips diferents i poder fer les mesures. Això, en principi, també podem atendre la major part de les peticions rebudes. I ara, a principis d'any, es concentra més, tot i que està obert tot l'any, doncs moltes peticions es concentren ara i a vegades s'allarga més en el temps, però si no, diguem, si en lloc de demanar a tothom ara, doncs es pot distribuir al llarg de l'any, doncs podem atendre-ho amb més brevetat. I això seria tot. Gràcies, Dic, per l'atenció i aquí teniu el correu per qualsevol informació concreta que vulgueu demanar. Doncs amb molt de gust doncs, podeu enviar un correu i ho respondrem. Gràcies. Bon dia. Pues ara donem pas a la següent centre gestor, l'Oficina d'Educació i Promoció Ambiental. Blanca, endavant. Moltes gràcies, Imma. Moltes gràcies, David, i resta de companys. Doncs jo, com us hem comentat, a mi em pertoca explicar-vos els recursos que us oferim per tirar endavant les vostres activitats d'educació i sensibilització ambiental. Us faig una petita prèvia. Nosaltres, a Diputació, entenem que l'educació ambiental és una eina transversal que pot donar suport a qualsevol de les polítiques i dels projectes que impulsem o que impulsem des de l'administració local. Per tant, a diferència dels altres recursos dels meus companys de les altres oficines, els recursos de l'Oficina d'Educació i Promoció Ambiental no responen, excepte en un cas, a una temàtica concreta, sinó que poden donar resposta a diferents temes i projectes. Per què fem això? Doncs perquè, com us deia, entenem que l'educació és quelcom transversal i que, per tant, per fer qualsevol dels projectes que tirem endavant, hem de tenir en compte la ciutadania. No deixa de ser, no?, el protagonista dels serveis públics que oferim i, per tant, el que fem a l'oficina és oferir-vos als ajuntaments recursos perquè pugueu treballar amb i per les vostres veïns i veïnes a l'hora d'implantar els vostres projectes i les vostres polítiques. Per aquest motiu tenim aquests 5 recursos. Val? Quina és la visió que hi ha darrere de cadascun d'aquests recursos? Doncs mireu, els recursos econòmics, no?, la subvenció, els diners, és per ara, després entraré recurs per recurs, però la idea que tenim aquí darrere és quan vosaltres teniu molt clar el projecte que voleu fer, val? Tinc molt clar que vull impulsar una assemblea pel clima, vull fer un projecte amb les escoles del municipi o amb aquest conjunt d'entitats, i ho teniu claríssim, i només us cal el suport econòmic, doncs aquest és el vostre recurs. El suport tècnic dels projectes d'educació i sensibilització ambiental és ara ho explicarem millor, però us podeu imaginar, tinc una idea del que vull fer,
però no tinc exactament clar com fer-ho. No tinc el pressupost, no sé amb quina empresa vull fer-ho, sinó que tinc una idea. Vull millorar el programa d'educació ambiental en les escoles, o vull fer-ne un de nou, o tinc un equipament i vull actualitzar les activitats que allà hi ofereixo, o vull... He sentit a parlar de la ciència ciutadana, però no, m'agradaria fer algun projecte al meu municipi, però no sé com fer-ho. És a dir, necessitem un suport tècnic, no? Per tant, aquí, els tècnics de l'oficina, doncs venim i segurament amb alguna empresa us ajudem a tirar-ho endavant. I una altra necessitat que podeu tenir, i aquesta és pel motiu pel qual tenim els recursos materials, és durant l'any la majoria de municipis organitzeu esdeveniments, fires, jornades, activitats a l'aire lliure i necessiteu recursos puntuals. Que tinc un centre cívic i que treballarem la qualitat de l'aire, doncs home, doncs aquí si escau molt bé una exposició, no? Doncs tenim un conjunt d'exposicions que respon, no? Que responen a diverses temàtiques i que us podem cedir, evidentment, sense cap cost. O no, munto una activitat, munto una fira, munto un mercat i m'aniria molt bé tenir una activitat relacionada amb alguna temàtica, doncs també us podem oferir activitats amb monitoratge o recursos en préstec. Normalment, els recursos, aquests dos recursos materials, els empreu sobretot en el marc del Dia Mundial del Medi Ambient o les campanyes que també organitzem conjuntament a través de la xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat en coordinació amb totes les altres administracions, el Dia Mundial de l'Aigua, la Setmana de l'Energia, la de la Mobilitat, la de Prevenció de Residus, etc. Val? Aleshores, a nivell de terminis, que també és una mica el que diu aquesta diapositiva, veureu el de suport econòmic, com tots els suports econòmics acaben d'aquí 4 setmanes, 3 setmanes escaig, el 8 de febrer, i també el de sol·licitar-nos un projecte d'educació ambiental que us donem un cop de mà per tirar-lo endavant. I després, hi ha dos, el de comunitats energètiques escolars, que ara us explicaré. Ho ampliem, hem ampliat el termini al 30 d'abril, bàsicament també per donar-vos temps a que pugueu treballar amb les escoles i les pugueu buscar, no? Donar-vos una mica més de marge, perquè som molt conscients que aquestes setmanes també és una bogeria, no? De recursos. Nosaltres, l'àrea, us en oferim 22, però som altres, no? Hi ha moltes àrees a la Diputació que estem oferint recursos i per aquest motiu us volem deixar una mica més de marge. I després, els recursos materials, les exposicions i els recursos estan oberts durant tot l'any. Tot l'any no, tanquem el 29 de novembre, no perquè no és una data aleatòria, bàsicament perquè així teniu temps de demanar-nos recursos durant el mes de fins al desembre, no? Per poder-los emprar, teniu tot l'any, no? Perquè es van organitzant activitats durant tot l'any. I tanquem aquesta data per dos motius, perquè a partir del 15 de desembre ja tots, no? Ens posem tots en mode vacances de Nadal i, per tant, la logística i la distribució és més complicada. I també dir-vos que els recursos materials ens els podeu demanar per l'any en curs. No us podeu avançar per l'any següent. Això és quan es torni a obrir el catàleg. Per tant, ara ja us he fet una mica el marc, no? Necessitava explicar una mica per què tenim cada recurs i ara entro a explicar-vos les principals novetats, val? Perquè com ha comentat el diputat, és un catàleg bastant continuista, però sí que hem incorporat algunes millores, sobretot responent doncs, a peticions vostres i després també per organitzar-nos i per ser més transparents. La línia de suport econòmic, aquesta d'activitats i esdeveniments de sensibilització i educació ambiental, és la que ha sofert, o la que té, sofert, no, la que té més novetats, principalment perquè ho hem disgregat en dues línies. La línia 1 és per municipis de menys de 50.000 habitants i és perquè puguin organitzar activitats d'educació i sensibilització ambiental. I la línia 2, que respon a el que és l'organització d'esdeveniments, fires i jornades, us podeu presentar tots els municipis. Per què ho hem separat en dues línies? Doncs perquè fins ara ho teníem junt i la veritat és que no podem valorar o no era just que valoréssim sota els mateixos criteris el que és un projecte educatiu amb el que és l'organització d'un esdeveniment i una fira. Per tant, aquest cop ho hem separat. Hi ha dues línies amb els seus criteris corresponents que s'ajusten més i que són més fàcils de valorar. Com veureu a la fitxa, els dos criteris, les dues línies d'actuació, perdoneu, tenen uns criteris molt clars, cada cop són més automàtics i tenim un formulari que ens heu d'omplir. Sense aquest formulari no podrem valorar la petició.
ens podeu fer una sol·licitud per ens local, això és igual, i el que sí que també hem fet és augmentar l'import màxim dels ajuts a 15.000 euros. Això ens ho heu demanat diverses vegades als municipis, d'augmentar aquest pressupost. Com que no podem augmentar la partida total, doncs el que fem és augmentar l'import unitari dels projectes. Per tant, donarem suport a menys projectes, però amb més quantitat de diners. Val? Fins ara, dir-vos que la cobertura d'aquest recurs és del voltant del 40% de les peticions rebudes i de l'import sol·licitat, perdó, de l'import sol·licitat, i el voltant de percent de les del, perdoneu, al voltant del 60%, disculpeu, de les peticions rebudes. Què vol dir? Que l'import que donem normalment no és del 100% del que ens demaneu, sinó que està intentem que estigui entre el 70 i el 90 i pico per cent. No, no, i així podem arribar al màxim, però donem una xifra suficient per tirar-lo endavant. Quan dic que la línia 1 és per les accions i per les activitats i pels projectes pels municipis de menys de 50.000 habitants, no són de tots els àmbits. Responen a 5 àmbits temàtics, que són els àmbits que des de l'àrea es consideren prioritaris. Per tant, donem suport a tots aquells projectes educatius o d'acció comunitària per la transició energètica, l'estalvi, l'eficiència, la creació de comunitats energètiques, la mobilitat sostenible. Després tenim, no, un programa específic que es diu Va d'aigua per la protecció, la gestió, o el donar coneixement dels valors dels rius, les rieres i les basses, per involucrar la ciutadania o donar a conèixer els projectes de naturalització de les ciutats i els pobles i la biodiversitat urbana, per la prevenció dels plàstics d'un sol ús, no? Que aquí és un dels grans reptes del nostre model de consum, i per la implantació dels nous sistemes de recollida. Aquí només en el cas de que sigui una implantació d'un nou sistema, pel que és la recollida selectiva ordinària o per les campanyes de reforç d'un model que ja existeix, no donem suport. Ara ja sí, aquí m'he entretingut, ara ja passaré més de pressa. Després, el que us explicava abans, els projectes d'educació i sensibilització ambiental, ja veieu, ens podeu demanar, no?, un gran ventall de projectes. Dir-vos, ja veureu, també podeu mirar els criteris, que prioritzem tot el que és la planificació dels projectes d'educació ambiental. Nosaltres entenem que l'educació ambiental, en tant que eina transversal, també es planifica i que normalment els ajuntaments moltes vegades no teniu eines suficients de planificació i aneu fent sobre la marxa, doncs aquí us podem donar un bon cop de mà, tant si és per millorar les activitats que es fan en un equipament com per desenvolupar programes específics d'educació ambiental. I després també, doncs, impulsem projectes educatius amb metodologies innovadores o d'acompanyament, algun, no?, algun eix temàtic que considereu prioritari. Dir-vos que el nivell de cobertura d'aquest recurs és podem fer uns 20 projectes l'any i en rebem, doncs, més del doble. Val? Per tant, tampoc podem donar suport a totes les peticions que rebem i fem, doncs, això, tenim uns criteris. I per tant, també ens heu d'adjuntar una fitxa explicant una mica la idea que teniu. Si pots passar, Enric. Després tenim el que us he comentat, aquest suport que respon a una de les prioritats de l'àrea i que és l'antic recurs que es deia Educació Ambiental per la Transició Energètica, que ara li hem canviat el nom a Comunitats Energètiques Escolars, bàsicament perquè hem rebut la subvenció d'un projecte de l'IDAE, que després el Fran segurament l'explicarà millor, i que el que vol és donar impuls a les comunitats energètiques i, evidentment, també a les escolars. Per tant, aquí el que fem és dos projectes que ja fa anys que tenim, que són per crear, no?, aquesta idea de comunitat escolar amb l'Ajuntament, evidentment, el 50-50 per promoure l'estalvi energètic a les escoles, i l'Aprenem al Sol, que és per donar a conèixer les instal·lacions de, sobretot ara que gràcies als renovables 2030, no?, estan creixent el número d'instal·lacions solars d'autoconsum en equipaments municipals, moltes en escoles, doncs perquè la comunitat educativa conegui la instal·lació solar que l'Ajuntament ha posat a dalt. D'aquí podem donar resposta en aquests moments a totes les peticions que rebem i ens podeu demanar un màxim de... Ens podeu, és una sol·licitud, però podeu incloure projectes tant del 50-50 com de l'Aprenem al Sol a un màxim de 6 centres escolars. Val? En el cas que estigui justificat,
també accept... normalment és un projecte per escola, però a vegades hi ha escoles que tenen dues línies i ens demanen que ho fem a dues línies, doncs això també ens ho podeu demanar i compta com a dos grups i ja està. Està tot molt més ben explicat a la fitxa. I ja per acabar, per no demorar-me, el que us deia, recursos materials en el cas que vulgueu organitzar algun esdeveniment i que voleu complementar-ho amb alguna exposició o amb algun recurs en monitoratge o amb algun recurs en préstec. Val? El ventall de recursos que us oferim és bastant gran. Tenim un catàleg de recursos d'educació ambiental que fa molta patxoca. Us convido que, a part de mirar la fitxa, consulteu aquí el cercador, que hi ha l'Enric ha fet una pestanya molt xula del catàleg, dels recursos que us oferim dins d'aquest catàleg, i els teniu allà molt ben explicats. I, val, per tant, les exposicions ens les podeu sol·licitar durant tot l'any i us cedim dues exposicions diferents de totes les que tenim, ens en podeu demanar fins màxim dues, i aquestes exposicions van incorporen visites guiades de fins a d'una hora i mitja. No vol dir que durin una hora i mitja, sinó que podem fer visites de 30 minuts i donar resposta doncs, a diversos grups que vinguin a visitar l'exposició el dia que la inaugurem o el dia que us convingui més. I després de recursos d'educació ambiental, els tenim catalogats per temàtiques, principalment de transició energètica, de prevenció de residus i un grup que diem de sostenibilitat en general. D'aquests ens podeu demanar tres recursos màxim l'any i després dels recursos d'alba d'aigua, no? I més tenint en compte que estem amb aquesta situació de sequera, doncs ens podeu demanar tres recursos específics per donar a conèixer doncs, els ecosistemes que tenim, aquàtics que tenim a casa nostra. I res més, ara ja dono pas a... Bueno, Imma, si vols donar pas als sí. Nens, sisplau, gràcies. Gràcies, Blanca. Gràcies, Blanca. Ara ja, per acabar l'explicació que hem de fer des d'aquí, passarem la paraula doncs, al Fran de Sàrrega, el cap de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat, que us explicarà doncs, els recursos que aquest centre gestor té. Endavant, Fran. Bé, doncs explicaré els dos recursos econòmics i els nous recursos tècnics, que de fet són 15, perquè d'energia n'hi ha 6 línies entre el mateix recurs. I us volia començar amb tres comentaris previs que penso que són d'interès. Un és el repetit del termini de sol·licitud. Recordeu que el 8 de febrer s'acaben per la pràctica totalitat dels recursos en termini, només han comunicat, que us explicaré al final, està obert durant tot l'any. ¿Vale? El segon comentari previ que us volia fer sobre el pacte d'alcaldies és una iniciativa que nosaltres portem recolzant des de l'any 2008, que continuem recolzant i continua sent el pal de paller de tota la nostra acció. I estem repensant per un cantó com fem el suport amb aquells que encara s'incorporen, aquells que encara que es formen part de la iniciativa, ja ho veureu, que estem repensant passar a suport econòmic, i que tingueu en compte aquells que no, encara no els heu animat, o molt poquets ja a la província, el 98% de la població viu a municipis que estan dintre l'iniciativa del Pacte d'Alcaldies, doncs aquells que us vulgueu incorporar sapigueu que en principi amb molt gran part dels recursos dona punts per una part de l'iniciativa, d'acord? I un tercer comentari sobre els cercles de comparació intermunicipal, per a aquells que no els conegueu, si esteu interessats a treballar tècnicament a un nivell molt alt en algun tema, doncs segurament són ara mateix el lloc on se'n genera més coneixement expert en temàtiques de residus, d'enllumenat públic, de verd urbà i d'aigua. També donen algun punt, però no us ho dic tant pel tema dels pocs punts que es poden donar per algun recurs en particular, sinó perquè si realment voleu ser molt innovadors o ser molt potents en algun tema o voleu repensar-lo totalment i conèixer com fan altres municipis, plantegeu-vos doncs, formar part d'algun d'aquests quatre cercles d'integració entre els municipis. Comencem amb els dos suports econòmics que tenim aquest any. Un és el de ciències d'energia, us ho comento per sobre perquè aquells a qui va destinat ja ho coneixen i més o menys repareixen cada any, que és un consell comarcal i són tot en supracomarcals. Us ho comento bàsicament per aquells que pugueu ser usuaris d'aquests serveis. ¿Vale? És un suport econòmic que donem pràcticament tot en temes de capítol 1, o sigui que tinguin personal per donar-vos suport. I des de fa 2 anys donem especial importància a aquells consells comarcals que també donen suport en temes de comunitats energètiques. D'acord? Llavors, per exemple, els permetem que el percentatge de subvenció en capítol 1 pugui arribar al 90%. D'acord? És un suport que ja fa un temps que és bianual per a que doni una mica d'estabilitat laboral doncs, a la gent
que agafin doncs, els consells comarcals per donar aquest suport als municipis, d'acord? Doncs no tot els totes les comarques tenen aquest suport, però si sou un municipi i esteu interessat en rebre suport en temes de comunitat energètica o en temes de comunitat energètica, compteu no només amb nosaltres, sinó mireu si el vostre consell comarcal també dona aquest suport a través d'aquest suport econòmic nostre. Vale? I l'altre suport econòmic és el projecte, que ara li diem projectes pel clima. És un suport on veieu que hi ha la nota de novetats. La novetat, bàsicament, és que ara només paguem projectes. Fins ara intentàvem també incloure alguna petita execució d'accions en telegestió. El problema que tenim és que pel capítol pressupostari on tenim aquests diners no podem acceptar qualsevol qualificacions que no siguin de capítol 3 o 4, per tant, qualsevol petita inversió no entrava i teníem problemes amb gent que havia fet les gestions, que hagués pogut pagar amb manteniments i similar, però ens ho pagava en un capítol 6 i no li podíem acceptar. Per tant, per evitar problemes, aquest any el projecte pel clima s'adreça o bé a aquells municipis de més de 10.000 habitants que encara tinguin temes de redacció de PAES o per qualsevol municipi, tinguis més o menys de 10.000 habitants, redacció d'estudis i projectes adreçat a temes de solidaritat i acció climàtica. D'acord? Hi ha un ventall molt obert al qual podeu presentar projectes. Vale? Hi ha una sèrie de temàtiques, o sigui, de l'aigua, transició de zones urbanes, biogàs, geotèrmia, eòlica, miniòlica, solar tèrmica, que considerem prioritàries, tenen més punts, però qualsevol altra temàtica també podria entrar. Altra cosa és que arribi a tenir puntuació. Fins i tot, suports que tenim nosaltres també es podrien demanar per aquí, tot i que de l'apartat de puntuació doncs hauríem menys punts. D'acord? Això respecte als suports econòmics. Dels suports tècnics, com veieu, són moltíssims, són 9, però de fet la línia d'energia són 6, per tant serien total 15 suports. Aquí voleu que destaquem amb notes les novetats i aquells que consideren que hi ha alguna cosa a comentar, però que entenem que és la primera presentació del mandat, deu haver gent doncs, que no coneix aquests suports i per tant farem una petita explicació de cadascun d'ells, no? Dos consells, sobretot mireu-vos les fitxes. Molts dels dubtes que podeu tenir, tot i que sigui una mica crític, a la fitxa estan explicats. I qualsevol dubte, som a vostra disposició i parlareu amb el tècnic o tècnica responsable, que és qui realment a valorar després les vostres peticions. D'acord? I un petit apunt de cara a futur. Per una dinàmica general de les institucions públiques a l'hora d'evitar la contratació menor, sapigueu que cada vegada podrem fer menys trajes a mida i podrem fer menys suports tan amplis com són actualment algunes que tenim, no? Que fem coses molt diferents. Haurem d'anar cap a suports molt més específics que puguem contractar externament amb concursos, ecosmarts i similars, d'acord? Amb alguns suports ja aquesta feina l'hem fet, amb altres l'anirem fent i, per tant, a banda de mirar d'adequar els suports a les vostres peticions i suggeriments, ens veurem també costanyits per aquesta dinàmica i segurament doncs, hi haurà canvis de suports en aquest sentit. D'acord? Vale. El primer suport tècnic que us volia comentar és un suport que veureu que surt la nota de darrer any, si passes la diapositiva, Enric. És el tema de planificació per l'atenció energètica del clima. Vale? Aquest és el suport clàssic que fem servir per donar-vos suport a la redacció de PAES, tant a la part de mitigació, de reducció d'emissions, que ho fèiem a nivell municipal, com a la part d'adaptació al canvi climàtic, que la fèiem a nivell comarcal. En principi, la part d'adaptació ja hem fet la foto de tota la província. Totes les comarques tenen el seu pla, la part de clima, que després cada municipi pot agafar pel seu PAES. I ja són molt pocs els municipis que falten per adherir-se i, per tant, considerem que segurament l'any vinent no mantindrem aquest suport com a suport tècnic, el reorientaríem cap a suport econòmic, com ja fem des de fa uns anys als municipis de més de 10.000 habitants. D'acord? Continuaríem donant suport als municipis petits, sobretot amb la part de recollida d'informació necessària i a la part de relacions amb la COM. D'acord? Per tant, doncs, aquest suport segurament l'any que ve doncs, desapareixerà i o bé apareixerà com un nou suport econòmic o s'ampliarà la línia de suport econòmic d'intèrprets pel clima adreçada a PAES, d'acord? Vale.
El següent suport tècnic que es volia comentar és un suport tècnic que s'ha separat en dos, no? L'antic suport que hi havia de suport a la infraestructura verda i blava, hem considerat que ja tenia prou entitat i prou diferent consideració la part de la gestió pura i dura, de la part de planificació i posterior acció de projectes executius concrets. Per tant, per un cantó es manté el suport que hi havia, diguéssim, per al verd urbà, a la gestió pura i dura, vale? És un tema dedicat doncs, a plans de poda, gestió de plagues, gestió comestible. És un suport on, per exemple, està en compte el tema de formar part del cercle i és un suport que històricament ha donat resposta a una quarta part de les peticions que rebia. D'acord? Lògicament, si només podem donar suport a una quarta part de les peticions i, a més, ara generem dos suports diferents, hem augmentat el pressupost previst per a aquests dos suports, d'acord? Hem augmentat un 50% el pressupost, hem passat de 5.000 a 150.000 euros per aquest any, d'acord? El nou suport que apareix, dedicat més a planificació i gestió de l'infraestructura verda i blava, és un suport que té dues línies, una línia més genèrica de planificació, i que és on entenc que la majoria de municipis començaran, i una segona més dedicada a la redacció d'estudis de detall o projectes concrets resultants d'aquella planificació. Vale? I apliquem la lògica que hem aplicat en altres casos, d'aquí 2 o 3 anys haurien d'aparèixer recursos també per a l'execució. Vale? O sigui, disposar de diners per donar-vos suport a la inversió amb aquells projectes que han aparegut d'una planificació general de la infraestructura verda i blava, amb una posterior concreció, amb un projecte executiu concret, i doncs, finalment intentarem aconseguir per vosaltres a final de mandat doncs, també suports per a l'execució d'accions derivats d'aquest suport. D'acord? Vale. Ara comento no conjuntament, però sí estic junts 4 recursos que en principi han rebut pocs canvis i per això estan ficats conjuntament. Hi ha un d'ells que ha avançat molt amb el tema de unificar en contractació no menor, que és l'amiant, i per tant aquest patirà pocs canvis, però els altres 3 ja us avanço que els propers anys hauran indefectiblement de patir canvis i seran menys amplis. Ara mateix són suports molt amplis, que és molt bo per a tots, per a vosaltres i per a nosaltres, perquè podem fer tres a mida. Això cada vegada serà menys possible, perquè no ens permetem fer tanta contractació menor. És la necessària per poder aterrar aquella tres a mida de cada municipi, d'acord? En residus, bueno, comentar-vos que hi ha 2 línies, una línia més genèrica de suport a prestació del servei i una altra més adreçada a temes d'innovació. Qualsevol dubte que tingueu, doncs ens ho adreceu i la persona responsable, Conxita Vicaria, doncs us orientarà. D'acord? En aquest cas, tingueu en compte que estem donant resposta a 1 de cada 4 peticions i que tenim en compte el tema de formar part del cercle i tenim en compte aquí també la població. Entenem que els municipis petits tenen més problemes per dotar-se de know-how en aquest camp que en els mitjans i grans i, per tant, prioritzem els municipis petits. Vale. El recurs de suport a la gestió de l'amiant, aclarir que és un suport adreçat a inspecció d'edificis municipals per facilitar l'elaboració del cens, però no és la redacció del cens, que és una cosa que molts hauríeu d'estar fent ara mateix. Bé, bueno, sapigueu que això que us pot ajudar doncs aquestes inspeccions concretes d'edificis concrets. Vale? En aquest cas, donem resposta ara mateix a la meitat de les peticions que rebem. El recurs de mobilitat és un recurs molt i molt obert. Això té una part molt bona, com us deia, però que haurà de canviar, perquè si hem d'anar a contratació no menor, doncs haurem de prioritzar cert tipus de suports. D'acord? En aquest cas, voldria destacar 2 suports que fem i que és possible que siguin dels que es mantinguin o es potenciïn, els PDEs i les zones de baixes emissions. Vale? Els plans de baixes d'empresa és com es desplacen els vostres treballadors fins als centres municipals on presten el seu treball i la seva implicació en mobilitat. D'acord? Doncs, aquest és un punt concret que segurament anirem impulsant i mantindrem. I des de fa 2 anys estem treballant i veurem com podem donar-vos millor suport, sobretot coordinant-nos amb la gent de l'àrea metropolitana, és amb el tema de les zones de baixes emissions.
Vale? Amb aquests suports tenim en compte la població en el sentit de que com més petit més li costi, per tant, els prioritzem, però precisament en les zones de baixes emissions el criteri és al revés. Pensem que és, en aquest cas és més important donar suport a municipis grans, també perquè alguns estan obligats i altres perquè l'impacte sigui més gran i, per tant, en aquest cas, la població este en compte amb el sentit contrari a l'hora de prioritzar-lo. Vale? I, finalment, hi ha el suport d'aigua, un altre suport molt ampli, de tres línies, una línia més dedicada a la gestió, i hi ha altres dues línies que vull destacar perquè en aquest moment de la problemàtica de la sequera doncs segurament ens poden ajudar. D'acord? És una línia dedicada a la disponibilitat d'aigua, treballar el tema de pous, d'aqüífers, d'aigües de reserves generades, i una línia dedicada a temes de foment de l'estalvi i la garantia de subministrament. D'acord? En aquest cas també estem en compte si formem part del cercle i també estem en compte la població. I estem donant resposta ara mateix a la meitat de les peticions que rebem en temes d'aigua. Vinga, i avancem. Amb aquest recurs que us deia d'energia, que és un sol recurs, però que són sis línies. Per tant, són sis recursos. Vale? Novetats importants, apareix una nova línia dedicada a temes de projectes executius de bombes de calor i aerotèrmia. Amb aquesta línia de descarbonitzar els edificis. Vale? És nova i, per tant, doncs, té uns criteris de puntuació nous que testarem i confiem que funcionin i si no direm adequant. D'acord? En general, amb aquestes sis línies estem en compte de la població, en el sentit que més petit, més punts, estem en compte el tema del pacte d'alcaldies i estem en compte amb temes d'enllumenat el tema de formar part del cercle. Bueno, perdó, per aquells que sigueu nous, no, què ofereix aquest? Quines sis línies ofereix aquest suport? Ofereix amb enllumenat públic inventari, estudis d'eficiència i mapes lumínics. Com a novetat, també, aquesta vegada es pot demanar només el mapa lumínic, fins ara fèiem aquestes coses, d'acord? Ofereix també projectes executius de calderes o estacions de biomassa, ofereix projectes executius de plantes fotovoltaiques per autoconsum en edificis o en terrenys, ofereix projectes executius de plantes fotovoltaiques per instal·lar carregadors de vehicle elèctric, vale? I ofereix estudis de millora d'eficiència i estalvi energètic en els públics. Aquest és el més genèric i ara apareix com a particular el tema de bombes de calor i aerotèrmia. Vale. Què us voldria destacar d'aquest suport? Doncs, primer, sobretot, si podeu fer dues peticions de les sis línies. Vale? Però és important que feu les dues peticions, cadascuna amb una petició diferent. Ens hem trobat de forma reiterada que gent que fa una sola petició i edifica les dues línies dintre. Podeu fer dues peticions en línies separades. I després ens ajuda molt per la gestió i el títol de la petició refereixi realment al que voleu, no sigui el títol genèric del suport, com si només ho referència energètica. Vale? Hem de separar per diferents línies i, per tant, si us plau, el títol de la petició fiqueu exactament què voleu. Una foto de tal edifici, o una bomba de calor a tal edifici, o un enllumenat a tal barri. D'acord? I passem finalment a l'últim suport tècnic que oferim. És un suport tècnic que és diferent perquè està obert tot l'any i que és diferent perquè està adreçat, està lligat a un ajut Next Generation que tindrem durant dos anys, que permetrà tenir un equip d'entre dos o tres persones, havien de ser quatre, però els temes de recursos humans de les administracions van com van, però tindrem un petit equip que durant dos anys farà una feina que nosaltres veiem més d'acompanyament que no de suport tancat. No? Ja era aquest ja era un suport una mica especial. La idea no era tant fer suports exactament per cada municipi, sinó crear coneixement a municipis concrets que qualsevol altre municipi de la província pogués aplicar en un tema innovador com és el tema de les comunitats energètiques. La idea és ara tenir un equip que durant dos anys us podrà acompanyar en tots aquests temes, no només nosaltres, sinó també, com us comentava, a través d'anys d'energia, també a través dels consells comarcals, d'acord? I, per tant, doncs, bueno, serà un suport obert tot l'any i que mirarem d'acompanyar-vos amb aquells que vulgueu impulsar aquests temes. Vale? Una reflexió general sobre si passa el següent diapositiva, Enric. Aquí tornem a repassar el que us he comentat. Els nous suports, vale? I es fa tres petits recordatoris. Vale? El termini s'acaba el 8 de febrer. Vale? Que qualsevol dubte estem a la vostra disposició. I com que són suports molt específics, el millor és que us adreceu al correu de l'oficina, però us adreçarem a la tècnica específica que porta cada recurs, d'acord?
I tingueu en compte que aquells suports que no veieu clar on estan coberts poden anar genèric del suport econòmic de projectes pel clima. Bé, bueno, qualsevol dubte, teniu aquí, ara a la següent diapositiva, el correu on adreçar-vos, d'acord? I tornar a comentar-vos el que ja han dit alguns companys. Estem oberts a qualsevol suggeriment. La nostra idea és que els suports que oferim s'adecuin a les vostres necessitats. La nostra idea, com a entitat local intermitja, és fer que aquells diners públics que emprem entre tots fent ús de les economies d'escala, doncs, siguin el més eficients possibles, d'acord? I, per tant, el més important és conèixer les necessitats del nostre client, que sou vosaltres, d'acord? A través del sistema de qualitat segur que rebreu una sèrie de preguntes que ens ajudaran a pensar en nous recursos o com canviar-los, però fora d'aquest sistema també estem oberts a qualsevol moment a rebre suggeriments, a rebre queixes, si cal, fins i tot, i pensar en aquests nous recursos o recursos que existents, adaptar-los per al que realment necessiteu. I això seria tot. I ara obrim un torn de precs i preguntes, entenc, però que, com us comentava, si han de ser molt específiques, no seria aquí la via, sinó la via seria a través de la pregunta a cada oficina perquè el tècnic responsable es pugui donar resposta puntual. Molt bé, moltes gràcies, Fran. Sembla, no sé si els companys que estan portant tota l'organització de la sessió, doncs a través del xat ens sembla que han anat havent preguntes i s'han anat responent. No sé si voleu fer doncs, algun resum d'aquestes preguntes que s'han fet en el xat, Enric o Gonzalo. Tenim algunes preguntes pendents de resposta. La majoria s'han respost en directe al xat i us recordem que en tot cas teníeu els correus que els hem anat obligant, els correus de les diferents oficines per qüestions molt concretes o molt de detall. De tota manera, han quedat algunes pendents de resposta perquè les adrecem directament als caps d'oficina o perquè tenen substància, com aquesta que fa Anna A, no sé dir més, i que ens pregunta respecte a... És una pregunta dirigida a la cap d'oficina de l'Oficina d'Educació. Diu, bon dia, en l'ajut tècnic de desenvolupament de projectes d'educació i sensibilització ambiental, es pot sol·licitar el desenvolupament de campanyes de sensibilització ambiental relacionades amb el consum responsable de l'aigua i la sequera? Val, aquesta pregunta o algunes altres, el tema del vocabulari a vegades és una mica poc concret, val? Aleshores, no sé, Anna, exactament quina idea que tens quan dius un, com ho dic? Perdona, disculpeu que ho vaig a llegir. El sí, desenvolupament sí. D'una campanya... De, el, clar, el desenvolupament no, és un suport tècnic, val? Per tant, l'execució d'una campanya de comunicació, de sensibilització pròpiament, no? Una campanya més comunicativa. Això no seria objecte del recurs tècnic que nosaltres oferim. Pensar activitats més per involucrar la ciutadania, no tant la base més de comunicació, sinó més per involucrar la ciutadania, per treballar, per donar a conèixer les actuacions que esteu fent des de l'Ajuntament en el marc d'un ús responsable de l'aigua i en el marc de la sequera, sí, però no fer campanyes de... Ho dic així, eh? Més campanyes pròpiament de disseny amb una campanya de comunicació. No, això no seria objecte. Demanar-ho sempre es pot acabar demanant, no? Perquè hi ha altres projectes, no? Que és aquest calaix de salsa, ai, de salsa, no? De sastre, però, o sigui, no vol dir que rebutgem la petició, però és molt possible que no tingui els punts suficients perquè l'executem. Per tant, jo l'enfocaria més a fer actuacions i no tant fer una campanya. No sé si m'he explicat, Anna. Si no, si vols, ho parlem després amb més calma. Sí, sempre teniu a disposició, com dic, el correu. Si algú vol obrir micro i preguntar, doncs sempre pot fer i pot demanar la paraula. Tenim després una pregunta de la Laura, de la Mancomunitat del Cardener, que pregunta si s'ha retirat de projecte pel clima el tema de telegestió, ara no podria entrar en cap altre recurs? Entenc que és per canvi climàtic. En tant que projecte d'inversió, no. Una altra cosa és que els propers setmanes o mesos es presenta algun suport a la inversió que pugui haver-ho.
però precisament el problema que teníem era aquest, que acabaven sent molts d'ells projectes que implicaven inversió i, per tant, la nostra intervenció ens permetia, amb el capítol on teníem aquests diners, pagar-los. A través del PGI, Fran, podria? Sí. Sí, a través del PGI, segur, segur. Sí, el canvi és que a través del catàleg el que podem subvencionar no són accions que siguin d'inversió, sinó realment que serien altres tipus d'accions que no vagin adreçats a la inversió. Amb el PGI, evidentment, podrien entrar tots aquests projectes de telegestió. Tenim una altra pregunta de la Toni Martínez, bon dia Toni, de l'Ajuntament de l'Hospitalet. Diu, encara està vigent el recurs d'auditories energètiques en llars vulnerables? Solia estar vinculat a una altra àrea de la Diputació, però no l'hem sabut trobar. Gràcies. Crec que el Josep ha contestat. Aquest és un recurs que, com sabeu, és un recurs transversal que s'ofereix des de l'àrea d'acció social, des de la gerència d'habitatge i des de la gerència de serveis de medi ambient i que el trobareu, ara si de cas us podem buscar l'enllaç, el trobareu a Benestar. Vale, segueixo llegint. Disculpeu si alguna que ja s'ha contestat pel xat. La Verònica de l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet diu, bon dia, en el cas d'estudis d'avaluació de l'impacte odorífer, es pot sol·licitar per avaluar impacte d'olors en una zona d'habitatges procedent d'una activitat industrial? Sí. Dins del catàleg, un dels 10 estudis de qualitat de l'aire són estudis d'olors, no? Aleshores, es podria, per un costat, la possibilitat de cedir olfactòmetres de camp, però per l'altre, doncs, encarregar l'estudi i que es tracta de, durant 3-4 dies, doncs, una persona avalua el nivell d'olor, no?, amb unitats d'olor en una zona concreta, no? Convé amb això que hi hagi un històric, un registre històric per veure quins són els dies de la setmana i les franges horàries més, amb més problemàtica. Crec que aquesta és per tu també, David. L'Albert Abladell, des de l'Ajuntament de Sant Iscle, de Vallalta, suposo, diu, hola, hi ha algun recurs per trobar fuites, entenem, d'aigua, fuites d'aigua de la xarxa potable? No, històricament havíem fet, però ja fa uns quants anys que no tenim aquest suport tècnic, eh? Perquè normalment el requeriment de fuita necessitava una certa urgència i no teníem l'infraestructura per poder, doncs, oferir. Però, bueno, per tant, doncs, davant d'una problemàtica així, el que demanem és que s'adrecin, doncs, a les empreses especialitzades que tenen una disponibilitat i una més gran que nosaltres. Una altra pregunta. Disculpa, Gonçal. Gràcies. Toni, m'he equivocat. El programa d'auditories energètiques ha tingut un endarreriment per temes de contractació i, per tant, teníem acumulades ja moltes peticions de l'any passat i, per tant, ara no, el catàleg 2024 no està obert. Per això no ho trobaves, Toni. Disculpa, m'he confós d'any. Sí, hi ha molts recursos. Complicat això. L'Anna Vilanova, de Sant Vicent dels Horts, que tinc que contestar la Carme en el xat, pregunta, en el cas de que el municipi disposi d'oficina local de transició energètica pròpia, teniu algun suport econòmic? El que veig és només per consells comarcals, mancomunitats, etc. Entenc que els municipis no ho podem sol·licitar. La Carme li confirma que és així, però si vols afegir alguna cosa gran. No, això només. La confusió ve derivada segurament que tenen algun grup de treball d'oficines on hi ha oficines locals, ¿vale? Però el suport aquest està adreçat a supramunicipals. Una altra cosa és que conjuntament després, a nivell de xarxes, treballi conjuntament oficines locals i oficines supralocals. I una altra pregunta de l'Elvira demanant a quin correu. A quina persona s'havia de dirigir els correus de les oficines?
En principi ja l'he contestat l'Eulàlia i la Sílvia Escolano. Perdó, li he contestat el Frank, en aquest cas que l'Eulàlia i la Sílvia Escolano, però en tot cas envieu els correus directament a les oficines i els caps d'oficina derivaran a les persones corresponent. Això no, no patiu que... Vale. Tenim de la Verònica també, de l'Ajuntament de Sant Vicenç de Castellet. Nosaltres tenim el mapa de capacitat acústica recentment aprovat, redactat mitjançant catàleg. Podem demanar acompanyament o suport per redacció, aprovació de l'ordenança corresponent? A veure, dins del catàleg no hi ha aquesta possibilitat, però diguem, fora del catàleg nosaltres donem suport tècnic a totes les qüestions relacionades, no?, amb l'evolució del soroll o recomanacions. Cal dir que ara la Generalitat ha engegat i ja disposa d'un text per renovar, modificar el decret 176 de l'any 2009. Per tant, doncs, potser ara una ordenança no seria el moment d'esperar a veure aquesta modificació. També hi ha ordenances tipus que es van elaborar fa anys, crec que el 2010 o 2011, amb un model que té penjat a la Generalitat i per tant també pot servir de referència, però potser ara no seria el moment això d'aprovar una ordenança si no és per un cas concret o una necessitat concreta, no? Ja que, diguem, la normativa pot ser que tingui alguna modificació substancial. L'Ajuntament de Lliçà d'Amunt comenta que des del Consell Comarcal els van dir que hi havia tres línies de suport als ODS, però que no les han vist. Pertanyen a una altra àrea? Sí, ho hem respost pel xat. Vinga. La Cris García Narcué diu: pel que fa als recursos de les comunitats energètiques, si el Consell Comarcal dona suport pel tema del repartiment d'energia i difusió de comunitats energètiques, però no ho fa en temes econòmics, pla de negoci i jurídics, els ajuntaments poden demanar el recurs de totes maneres? Per començar, demanar podem demanar sempre. Aquest, com es comentava, és un suport molt especial, molt obert i que fem conjuntament amb els consells comarcals. Per tant, per defecte, que ens demanin. Com que és un acompanyament, veurem si la resposta es dona a través del consell comarcal o a través nostre. Veurem si hi ha alguna cosa que hem fet prèviament que els hi podem entregar i pràcticament els doni resposta. Per tant, aquest, que jo us dic que és més acompanyament que un suport, està obert tot l'any i, per tant, que demanin o que com a mínim contactin amb nosaltres. L'Ignasi Font pregunta: hi haurà alguna subvenció d'inversió per instal·lació de fotovoltaica per comunitats energètiques? Serà la propera de renovables 2030? Jo crec que el diputat ja ha insinuat alguna cosa i confiem que ens aconsegueixi a tots bones notícies aviat, ¿vale? Però no hi ha res concret. Sembla que sí. La Maria Busquets, de Mollet del Vallès, pregunta: on, en relació amb el recurs d'activitats i esdeveniments de sensibilització i educació ambiental, la línia 1 és per ajuntaments de fins a 50.000 habitants, però la línia 2 entenc que és per tots els municipis? Ho he entès perfectament. En aquesta línia entrarien conferències, per exemple? Sí, l'organització d'un cicle de conferències entraria. Està especificat ja. Hem previst més o menys tot el ventall de jornades, fires, esdeveniments, congressos, i sí. La Roser Romeu, potser li han contestat, projectes d'execució per la col·locació de bateries en plantes fotovoltaiques existents podrien entrar? És un dels exemples concrets, de fet, que surt a la fitxa com a possible petició, que no és de les prioritàries, però que també entra. Vale? Diria que no rep 20 punts, rep 10 punts, però tampoc, com que tampoc s'ofereix exactament així, doncs sí que es pot demanar. Igual, seria similar a algú que demanés una ampliació d'una xarxa de biomassa. Oferim el suport per estudiar una xarxa de biomassa, però si algú d'una xarxa la vol ampliar, doncs considerem que és un suport que li podem donar. No és d'aquells 10, 7 o 8 temes que considerem prioritaris, però sí, entre projectes pel clima. Queden 10 minuts, hi ha algunes preguntes més. Vilassar de Dalt, Maresme, situats a la falda de la muntanya. Tenim torrents i rieres amb molta canya americana. Hi ha opció de subvenció per la seva eliminació?
Ja li he contestat, Gonzalo, crec que el xat li he dit això, que són en el marc del projecte del Badaigua, nosaltres podem donar suport per donar a conèixer els valors naturals i les accions que fa l'Ajuntament, però l'acció de retirar canya no, malauradament no està inclòs. Vale. Molt així, disculpeu, però a vegades es creuen No, les postes com que sigles. hi ha moltes, Sí, no. és que a més estan. Jessica Jiménez, de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. S'està treballant en un estudi odorífer i de qualitat de l'aire de manera transversal entre diferents municipis i en la col·laboració de l'UPC. Es podria demanar recurs econòmic de manera individual cada ajuntament i recurs tècnic per a l'elaboració d'una futura ordenança d'olors? Són dues preguntes. Nosaltres el recurs econòmic el tenim instal·lat al tema d'adequació acústica de locals municipals. Tant perquè costen no el suport tècnic, a veure si ara no hi ha... Fem el que són estudis d'olors, no? Això de curta durada, no? Doncs d'alguns dies, però qualsevol col·laboració tècnica que podem participar, assessorar, mirar, vull dir que estem oberts a el que necessiti l'Ajuntament. Eh? Jo crec que si, per una cosa concreta, doncs millor parlar-ho directament o per correu o telèfon. La Núria Pallarès, de l'Ajuntament de Pallarès. L'Ajuntament de Sant... Un moment, Gonçal, quedava una segona pregunta sobre un recurs tècnic per a l'elaboració d'una futura ordenança d'olors. Aquí... Sí, exacte. Hi ve també l'ordenança. Sí. Aquesta m'he deixat. A veure, tenim un esborrany de fa temps i ara hi ha la voluntat doncs, de tirar-ho endavant. Però vull dir que encara no us podem assegurar quan serà. Però sí que ja està, diguem, en cartera i ho tenim present i tenim interès des del punt de vista tècnic de que tiri endavant aquesta ordenança tipus d'olors. Gràcies, David. La Núria Pallarès, de l'Ajuntament de Sant Just d'Esvern, diu, dins d'activitats i naturalització a pobles i ciutats, podem demanar plantació amb alumnes d'arbrat a les escoles? Com deia el Fran, demanar, evidentment, es pot demanar, està dins de l'objecte del recurs econòmic. El que sí que, Núria, comentar-te, que si mires una mica els criteris, clar, nosaltres prioritzem que hi hagi diversitat de públic, que no només feu coses amb les escoles, o prioritzem que les accions siguin una mica innovadores. Ho dic perquè per demanar-ho pots demanar-ho i després ja el valorarem. Però sí, la resposta ràpida era sí, es pot demanar, disculpeu. El Francesc Domínguez, de Santa Perpètua de Mogoda, ens pregunta si hi ha algun recurs tècnic per a la redacció d'ordenança d'estalvi d'aigua, que és una mica... Com comentava, el suport a la gestió de l'aigua és amplíssim, per tant, entrarà segur, perquè no està tancat. Hi ha una línia, la línia 3 és d'estalvi, segurament aquí entraria. Jo recomanaria que contacti amb els responsables tècnics perquè l'orientin sobre la viabilitat real d'aconseguir-ho o no. Hi ha una part de puntuació, que és la qualitat tècnica i l'interès, diguéssim, per l'àrea, i si ells consideren que és prioritari, doncs entraria segurament. Si no, pot ser tècnicament, però com que la meitat de les peticions queden fora, potser no té prou puntuació. Es pot orientar-lo sobre si consideren que és una cosa que podrem prioritzar o no. Però, en principi, entra segur, perquè és un suport molt ampli. Fran, també els hi podem, bueno, podem explicar que segurament a través de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, que ja en el seu moment es va redactar l'ordenança model d'estalvi d'aigua i que s'ha d'actualitzar, doncs en situació de sequera que estem actualment, segurament és un dels temes que abordarem i s'actualitzarà el model d'ordenança. I alguns ajuntaments ens ho han demanat i, per tant, no tant una adaptació, una personalització cas per cas, que al final és molt poqueta cosa, sinó que hi hagi un model actualitzat d'ordenança. Per tant, segurament això sí que aquest any ho treballarem des de la xarxa. La Marta Bosch, del Consorci de la Vall del Gès, Solís i Bisaura, ens pregunta, diu, pel recurs econòmic d'activitats de sensibilització ambiental, per la campanya d'implantació de contenidors amb control d'accés, materials i campanya de comunicació, entraria? Sí, és la implantació, sí, aquest sistema de contenidors és un nou model i és una nova implantació, sí que entra. Albert Auladell, de Sant Iscle. Hola de nou. Dintre de la gestió sostenible de l'abastament d'aigua, el formulari de petició hi ha l'opció de campanya de detecció de fluïdes. És que
Abans també deies fluides, Albert, no sé si jo interpreto que eren fuites. Bueno, si de cas comentar que històricament havíem tingut a l'àrea un suport específic de detector de fuites que fèiem en un suport propi. Ja fa potser 7 o 8 anys que no l'oferim. Sí existeix temes d'automització i eficiència que van de telegestió, de detecció de fuites, a base de sectoritzacions i, per tant, en aquest sentit sí que podria entrar. Vale? El mateix, adreceu-vos al responsable tècnic i us podrà informar o ajudar a veure la viabilitat real després d'obtenir aquest suport en funció de les peticions que rebin. Però en principi sí que entra. I el David Rubí de l'Ajuntament de Torrelles diu: un estudi de la mobilitat amb patinets i altres vehicles de mobilitat personal als centres escolars seria elegible en els recursos de l'oficina de transició? Mobilitat continua sent un recurs absolutament obert, per tant, entra, caldria veure després a l'hora de puntuar si això es considera que és propuntuació o no. Vale? També us diria, aquest tipus de peticions, entreu-les aquest any o el següent, perquè més endavant el tema estava molt més tancat. D'acord? Per tant, entra, una altra cosa és que els altres temes consideren que és un tema que rep propuntuació o no. Bé, doncs, de moment al xat no hi ha més preguntes i són les 11 i 22, gairebé les 11 i 23, i com us hem comentat abans, per temes logístics aliens a la nostra gerència, no a la corporació, ho hem de deixar aquí. Us recordem que les presentacions i la sessió es penjaran al nostre web. Insistim que si teniu dubtes o comentaris els podeu dirigir als correus de cadascuna de les oficines. I us donem moltes gràcies a tots per la vostra assistència i recordar-vos que estem a la vostra disposició. Gràcies i fins la propera. Fins la propera. Adéu. Molt bon dia a tothom.